Ajuda'm. Ajuda'm. No sé, no funciona. Provem aquella furgoneta. No funciona, cap d'ells no funciona. Ei, ajuda'm! Va, corre, Dida, que afanya't. Espera, m'he descuidat una cosa. Ja estic. La cadernera. Es diu Xica. Xica. Anem. Espera. Què? Res. Tot està destruït. Hi ha algú? Descansem? Sí, hauríem de menjar alguna cosa. Però si jo no tinc gana. Jo tampoc, però hem de menjar.
Saps, Alba? Jo havia de ser mecànic i havia de construir un cotxe a casa per poder anar amb la mare al país del pare. Tu no el vas conèixer mai, oi? No, la mare m'explicava que era d'un país d'Àfrica on tothom era negre. Ara ja no hi podré anar. Jo havia de ser infermera. I a més... I a més què? Res. Moltes coses més que ja no podran ser. Tu creus que ha estat un càstig de Déu, tot això, Alba? És clar que no, Didac. D'on l'has tret, aquesta idea? És que el capellà deia que en aquest poble hi havia molts pecadors i que Déu els castigaria. Això predicava? Sí. Tu, com que no anaves a missa... Potser per això, Didac. Per no haver de sentir aquestes prèdiques. On em portes?